Bon dia, amics i amics de Compromís. De nou ací, en Estrasburg, ja sabeu, esta ciutat d'Alsàcia, on se celebren les sessions plenàries del Parlament Europeu. Esta setmana, com sempre, la sessió ha sigut molt carregada, molt intensa. Vull destacar només dos punts. La resta podeu tindre molta informació al respecte. El primer és el debat que el nostre grup, els Verds, Aliança Lliure Europea, va proposar sobre les demolicions en Cisjordània. Ja sabeu que internacionalment està reconegut que Cisjordània és una part ocupada per l'estat d'Israel. Doncs bé, des de l'any 2015 n'hi ha hagut 800 demolicions per part de l'exèrcit israelià o d'elements incitats pel govern d'Israel, demolicions d'infraestructures. Estem parlant d'infraestructures de sanejament, d'aigua potable, d'escoles, que el que fan és, naturalment, empitjorar encara més la situació de la població palestina. D'aquestes 800 instal·lacions, com a mínim 200 havien estat pagades per donants internacionals, algunes d'elles construïdes amb diners de la Unió Europea, amb els nostres diners. Volíem denunciar la situació i volíem que la Unió Europea prenguera decisions contra l'estat d'Israel que no està respectant els tractats internacionals. Ens agradaria molt que aquesta clàusula que hi ha sempre entre els tractats entre la Unió Europea i tercers països, que diu que si aquell l'altre país no respecta els drets humans, les relacions es tallaran, ens agradaria molt que això s'aplicara i que el tractat de comerç amb Israel es tancara d'una vegada per totes, perquè és obvi que Israel no compleix els drets humans. Per desgràcia, no serà aquesta la línia d'actuació de la Unió Europea, però com a mínim la denúncia va ser molt potent i el Parlament Europeu va deixar molt clar que calia condemnar aquesta actitud de l'estat d'Israel, que el que vol és, naturalment, impedir la solució dels dos estats, la solució que dona, que té el suport d'aquest Parlament i que considerem que és l'única que en aquests moments podria garantir la pau en la regió. I un altre punt, també internacional, però molt més proper, que ens afecta encara més directament, que es va tractar en un debat al Parlament Europeu, va ser la situació a Turquia. Ja sabeu que els estats europeus han fet l'anomenat acord de la vergonya amb l'estat turc perquè actua com a policia, com a policia repressor perquè evite l'entrada de refugiats, que el que volen és senzillament salvar la vida i vindre a un lloc que en principi pareixia segur, com és la Unió Europea. Dic en principi perquè després dels últims atemptats en Alemanya contra centres de refugiats, la situació és més que problemàtica i molt més vergonyosa encara per a nosaltres. Doncs bé, el debat era molt clar. És Turquia un país que puga garantir els drets humans, que puga garantir el dret d'asil? És Turquia un país que tinga els estàndards mínims de democràcia? Pel que es va sentir al debat va quedar molt clar que, òbviament, no. Se va parlar de la repressió als mitjans de comunicació, de la repressió als kurds, de la política d'Erdogan d'intentar controlar els tres poders, el judicial, l'executiu, el legislatiu, de la política de persecució a l'oposició, de la política de repressió de les manifestacions en el carrer. Doncs bé, a banda que l'acord sigui vergonyós, l'altra banda amb qui aquests estats l'han signat és, òbviament, un estat que no reuneix els mínims estàndards de qualitat democràtica, social i de respecte dels drets humans. Encara més vergonya per a aquesta actuació dels estats de la Unió Europea. I, senzillament, acabar amb un punt una miqueta positiu. La Comissió Europea, a pregunta que vam fer nosaltres, la nostra oficina ha dit que va a exigir a l'estat francès que doni explicacions sobre els atacs en la frontera a els camions que transporten fruita i verdura, productes agrícoles que venen de l'estat espanyol. Sabeu que són problemes que apareixen de tant en tant, que impedeixen el comerç normal i que realment Europa siga un mercat únic, que són absolutament intolerables i que són problemes entre veïns, entre socis de la mateixa Unió Europea que no es poden tolerar. Així que vam enviar aquesta pregunta i la resposta de la Comissió ha sigut molt clara. Els fets són molt greus, se va investigar i se van demanar explicacions al govern francès. Bé, com a mínim n'hi haurà alguna actuació per a defendre els nostres productes i els nostres llauradors. Continuarem treballant així i allà, a Brussel·les i a Estrasburg, en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament.